preguntes, primer comencem pel començament, no? Primer, què són els ossos? Què són els ossos? Algú ho podria dir? Ossos. Què són? Quasi que... No, bueno, els ossos són una estructura o un òrgan que són molt durs. Són durs els ossos o no? Sí. N'heu vist mai ossos de pollastre? Jo sí. Però sí. N'heu vist o no? Sí, jo mil. I per què serveix això? Perquè no se'ns trenquin. Si es bleguen una miqueta... Perquè tinguin forma. Perquè puguin fer bé. Perquè puguin saltar i quan saltes doncs es bleu una miqueta i no trenca. Vale? Som nosaltres. Ens aguantem així. I si no tinguéssim ossos, què passaria? Tocaríem. Si ho tallem per aquí, aquí hi ha el conducte, aquí hi ha una cosa que es diu el timpà, que això fa molt mal, perquè quan tenim otitis fa molt mal. Algú ha tingut otitis aquí? Jo vaig tenir quan era petit una otitis. Aquesta setmana. Mal d'orella. Jo tinc un. Doncs això fa molt mal. I és que s'inflama això. Això d'aquí, que es diu el timpà, és una membrana que es mou. Com la pell d'un tambor. Com la pell d'un tambor. Doncs quan arriba el soroll per aquí, aquesta membrana vibra i al vibrar, al moure's la membrana, passa el moviment a aquests tres ossos que estan col·locats aquí i això és el que ens dona la informació al cervell del soroll. Per tant, si no tinguéssim aquests tres ossos no hi sentiríem. No. Són iguals, mireu els ossos. No, no. Què és això? És com el Mr. Puffy. Sí. És el mateix. Per distingir un crani d'un home o d'una dona hem de tenir presents diverses coses. Per exemple, veieu aquí? Aquest punyet d'aquí. Sí. I la dona? Aquest punyet d'aquí. Els homes el tenen, les dones no. El front, amb els homes, està més inclinat. Amb les dones, el front és més vertical. Què més, què més? Això d'aquí, que és de sota l'oïda, que en diem la mastoides, és més gran i amb les dones és més petit. Si ens ho mirem del davant... És molt diferent. És molt diferent. Els homes, les òrbites també són una mica diferents. Per tant, n'hem aferit més bons. 400 anys d'això. Per exemple, aquest seria un senyor que té uns 30 anys, d'acord? I aquest seria d'una senyora que té uns 50 anys. Nosaltres és que ho tenim obert. No ho tinc, sí. És la primera. Aquests són més antics. Hola, mandíbula. Això són de mica. Hola, mandíbula. Hola, mandíbula. Hola, gent. Ara no m'he de tant a poc. Després ho renteu les mans. No correu, que tots les podreu tocar. Són amics seus? Però el teu esquelet s'ha posat trist o no? No, la tíbia! La tíbia! La tíbia! Elles dos justament estan al costat. La tíbia havia trencat? La tíbia? La dreta. Doncs això és la tíbia dreta. Anem a la tíbia. Ens podrà activar les artèries que porten la sang a l'os perquè l'os pugui alimentar. I
a la tíbia dreta, l'os per alimentar l'os està a la banda dreta. Sí, no es pot tornar. Després ho deixes amb els cranis i això. Vale? Doncs aquest os sabeu quants anys té? Mil. Si no tinguéssim el forat aquest, jo em sembla que no va per aquí ben bé la cosa, eh? Aquest forat és on s'hi ha. A poc a poc, a poc a poc, eh? Mejor no lo toco. Mami, ¿qué? No, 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 no